Més de 80 cossos policials d'arreu de Catalunya s'han afegit a la campanya solidària Pels Valents, una iniciativa que es va engegar fa un any i que pretén aconseguir fons per tal de lluitar contra el càncer infantil. Ara i des de mitjans d'octubre, la policia local de Mont-roig del Camp també s'hi ha volgut sumar per tal de recaptar diners per ajudar a fer realitat el Sant Joan de Déu Pediàtric Cancer Center de Barcelona. El que es fa és vendre l'escut i a l'escut posa la policia local que fa la campanya o que s'ha adherit a aquesta campanya. L'escut val 4 euros i tots aquests calés doncs, se destinen a la investigació i a fer el nou hospital. Un centre d'oncologia pediàtrica que té un cost de 30 milions d'euros, però que gràcies a aquesta campanya solidària podria convertir-se en una realitat l'any 2020. I és que la venda d'aquests brodats similars als que utilitzen els cossos policials de cada municipi i on s'incorpora l'etiqueta Pels Valents, ja han aconseguit recaptar el pressupost necessari per poder tirar endavant el projecte. De fet, en només dues setmanes, a Mont-roig del Camp s'han venut més de 400 escuts. Nosaltres hem començat aquest projecte fa unes dues setmanes aproximadament i en aquestes dues setmanes ja la gent ha col·laborat comprant uns 400 i algo d'escuts. Una campanya solidària que no s'atura aquí i és que la policia local de Mont-roig del Camp assegura que ja està a l'espera d'elaborar 500 escuts solidaris més per tal de continuar lluitant contra el càncer infantil.